Ara sí, Anna Gabriel, bon dia. Bon dia. Ahir en el discurs que va fer el Parlament eh, va formular una de les preguntes possibles per aquest referèndum. Vol que Catalunya esdevingui una república independent, sí o no? I ahir el president Puigdemont li deia al nostre company Josep Cuní una possible formulació de pregunta. Seria, vol que Catalunya sigui un estat independent? Es barallaran per la pregunta? Espero que no. De fet, eh, nosaltres sempre parlem de república i és veritat que ells tendeixen més a parlar d'estat. En tot cas, l'important per nosaltres és que sigui una pregunta clara, binària, i, i per tant la que planteja o va plantejar i en Puigdemont va en aquesta direcció. Anna Gabriel, per què és important saber ja la data de la, de la, del referèndum? perquè una de les virtuts que té una mica doncs el plantejament del referèndum i que permet eh, encarrilar aquest final de legislatura, eh, és això que d'alguna manera totes identifiquem, no? Que hi ha un moment eh clau, un moment eh de de consolidació, de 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 finalització d'aquesta legislatura i per tant doncs jo crec que podem posar-nos a acordar una data perquè Uh, en aquest mateix moment nosaltres hem d'activar tot de mecanismes per fer possible aquest referèndum, perquè també... Però la segona quinzena de setembre ja és un termini prou, prou concret, no? Sí, però arribarà un moment en què haurem de concretar sí. encara més i que la gent haurà de saber quin dia se celebrarà aquest referèndum. I volen que surti la data del debat de política general d'aquesta setmana vinent? Nosaltres segurament portarem una proposta en aquest sentit. També és veritat que hem de començar a abordar... Portaran la... un dia concret? és possible. De fet, encara no hem acabat de tancar totes les propostes de resolució, les presentarem públicament dimarts de la setmana que ve. Hem... Però vaja... Eh... Ha eh... mirat Nos... si hi ha el calendari del Barça? No. Ah, és que aquestes és... no. són variables molt interessants, eh? Es... fixar un referèndum. Espero que, que totes siguem conscients de què vol dir un referèndum. Eh? Nosaltres ahir en el discurs ho dèiem. Eh? les nacions en el món o no en celebren mai cap, o en celebren un en la història. Per tant, és un fet absolutament transcendental. És, és, una, és una fita doncs, això que els països eh, no fan de forma reiterada, insisteixo. N'hi ha que no tenen la capacitat de fer-lo mai. n'hi ha I... que en fan molt sovint. Sí, si sí, sí, de, de, de diferents tradicions democràtiques, en tot cas referèndum per dirimir sobre la cessació d'un estat, no? sobre aquest conflicte democràtic territorial que nosaltres tenim amb l'estat la veritat és que no, no tenim massa precedents i en aquest sentit doncs, és una fita absolutament transcendental i farem bé d'anar doncs, concretant tots els aspectes que giren al voltant del referèndum, la data n'és un, n'hi ha d'altres. Ara parlava, ara parlarem dels altres, li deia el calendari esportiu perquè és evident que influeix i li deia un altre, és a dir córrer un mem eh, molt divertit i un hum vídeo molt divertit per la xarxa parlant d'unes eleccions espanyoles al el 2047, uh -huh. eh? on Froilán de tots els santos és el rei. Bueno, és una cosa molt divertida que, que, que han fet, com dient, bueno, ja ens ho prenem amb humor. Ara imaginis que coincideix amb, un amb unes altres eleccions espanyoles. Fixar la data pot, pot tenir aquests condicionants, no? Uh, insisteixo, eh? no, no. la data és important perquè convé que des de ja totes ens comencem a activar i comencem a saber que en aquest país passarà una cosa absolutament transcendental eh, en un moment concret. Si la data no es fixa en concreció la setmana que ve perquè eh, fem bé d'establir doncs, una quinzena com a marc orientatiu i fixem la data d'aquí un mes o dos, doncs segurament també estarem treballant en la bona direcció. Però quan nosaltres insistim en la data és perquè jo crec que no som les úniques que tenim ganes de tancar l'etapa d'aquests darrers anys en què segurament doncs, a vegades eh, ens hem confós, hem contribuït a confondre o s'ha confós no? tot el que tenia a veure amb el full de ruta el que bona part de la gent n'ha anomenat el processisme i per nosaltres és absolutament clau que acabem amb tot això i per tant la data contribueix a acabar amb tot això El president va dir o oh, referèndum o oh, referèndum i per tant o és o referèndum pactat o referèndum eh, unilateral vinculant amb garanties aquí hi ha qüestions fonamentals una d'elles és el cens Uh, aquesta qüestió l'Assemblea Nacional Catalana ens deia l'altre dia que havia una opció que era el cens espontani vostès des de la CUP uh, ho, han, ho han pogut estudiar això perquè suposo que si demanen un, un referèndum unilateral deu ser perquè tenen absolutament estudiades totes les variables que que li donen garanties, no? Eh? Nosaltres hem, hem fet diferents uh, sessions de treball amb diferents persones, de fet externes a, a la CUP, però que tenen analitzades, no? També en, en clau de política comparada a uh, tota l'operativa que ha d'envoltar la convocatòria d'un referèndum, però nosaltres, si us hi fixeu, no hem fet pública una proposta tancada eh, de com s'ha de celebrar aquest referèndum perquè entenem que el referèndum no el convocarà la CUP, el referèndum no. no el convocarà el Parlament, esperem, uh, que emplaçarà, no? El govern ha tenit tot el desplegament necessari i per això ja nosaltres en el mes de juny si recordeu ens emplaçàvem a fer una cimera de tots els actors polítics, socials que veguessin convenient celebrar aquest referèndum per posar sobre la taula diferents qüestions. L'última vegada va ser el president Mas que va signar el decret de convocatòria de la, de la consulta. Um, per què ha de ser el Parlament? Serà el govern qui el convocarà al referèndum, no? Doncs hi ha diferents, diferents opcions i una és que sigui el Parlament qui, qui el convoqui, que sigui el Parlament que doncs, per exemple, aquesta llei eh, uh, de referèndum, eh, uh, per donar-li justament doncs, eh, més força a aquesta convocatòria. Fixem-nos, doncs, i tu ho deies abans, no? que podem ser no només les diputades de Junts pel Sí de la CUP, sinó que Catalunya sí que es pot que donés eh, suport a aquesta convocatòria. Això seria molt positiu i que el govern faria d'executor d'aquest mandat, no? com passa en moltes altres polítiques. En tot cas, nosaltres sí que entenem que amb tots els aspectes concrets i operatius és a partir d'ara, d'avui mateix, si s'escau, que hem d'habilitar una, taula de treball que abordi la qüestió dels cens, dels col·legis electorals, de la propaganda eh, institucional, de les possibles eh, reaccions que puguin venir per part de l'Estat. Per tant, nosaltres tenim propostes concretes, tenim respostes concretes a cadascuna de les preguntes, però ahir ho dèiem també, eh, el referèndum no és una proposta partidista. El referèndum no és una concessió que algú li fa a un altre. El referèndum és una fita democràtica absolutament transcendental. Això no ha de ser capitalitzat per ningú i, per tant, doncs, totes les condicions operatives mm. s'han de desplegar en una lògica de país i no de partit. Ahir, en el discurs que va fer Anna Gabriel, va dir la via pactada és cosa vostra. En aquest camí en el, del pacte i la subordinació no ens trobareu. Nosaltres, mentrestant, mantindrem el tensor de la determinació i anirem estem posant efectius a la trinxera de la democràcia, que és la de la unilateralitat. Ahir va plegar el secretari general del Parlament de Catalunya, en Pere Sol, per motius, oficialment per motius personals, però és una de les persones advertides pel Constitucional. Què li diuen a Gabriel els funcionaris que diuen sí, sí, molt bé, però a nosaltres ens tocarà el rebre? Primer que no està clar que ens que ens toqui el rebre, és a dir, eh, farem bé de no anticipar pantalles que estan per venir i pantalles incertes. És a dir, a l'Estat espanyol mai s'ha celebrat un referèndum com el que nosaltres plantegem i per tant, doncs la reacció la podem intuir, ens la podem imaginar, però la reacció no hi és, eh? Sí que és veritat que si nosaltres o una majoria social d'aquest país eh, està d'acord en que puguem fer efectiu el dret a l'autodeterminació, s'ha d'actuar en conseqüència. Eh? Funcionaris i no funcionaris. Vull dir, perquè sempre ens centrem molt als funcionaris i de fet la majoria d'aquest país eh, no ho som. I per tant, no, persones implicades en el procés d'execució del referèndum. N'hi haurà, moltes, eh? Hi haurà moltes. I per tant, una de les operatives que hem de poder garantir és preveure, en el cas de que hi hagués eventuals represàlies d'aquestes persones, quina resposta dona l'entramat institucional a aquestes persones perquè puguin quedar en la mateixa situació, amb les mateixes garanties, amb la mateixa cobertura, en el cas de que l'Estat desconnectés d'elles. No? Això és una de les coses que s'han de plantejar. I hi ha fórmules, hi ha solucions. Um, perquè nosaltres hem d'imaginar-nos que el referèndum no és només eh, aquest exercici efectiu en què dirimim de forma democràtica la relació que volem tenir amb l'estat espanyol, és també ja un primer exercici d'autoritat, és una mostra uh, de que la institucionalitat catalana preval sobre l'espanyola, és d'alguna manera l'inici clar i efectiu de que l'autoritat catalana comença a prevaldre. Sí, però I... en aquest referèndum és fonamental, si no hi ha el vot del no, perquè la gent que no se sent cridada en aquestes urnes que són votants del Partit Popular, que són votants de Ciutadans, que són votants del PSC, diuen, escolta, nosaltres no ens sentim cridats a participar. Fonamental, quòrum i percentatge eh, per poder validar-lo internacionalment. El, sí, el que passa és que si nosaltres eh, intentem imaginar-nos una, una campanya institucional en què es convoca aquest referèndum, eh, imaginem que la gent efectivament veu que això no és una consulta popular, que això doncs, no és una cosa que des, eh, es desenvoluparà a partir de voluntariat. No, no, que això és un referèndum que convoca l'entremat institucional de la Generalitat de Catalunya. Que efectivament eh, la majoria parlamentària, el govern actual, eh, diuen que faran prevaldre, que seran vinculants als resultats que s'hi donin. Jo no tinc tan clar que la gent del no no s'hi senti vinculada. Depèn molt eh, del, del pes que li donem a aquest referèndum. I si a partir de ja mateix insistim en que farem prevaldre els seus resultats, jo no donaria per fet que la gent del no, no s'hi sentirà vinculada. Però insisteixo, quòrum i, i percentatge, és a dir, quanta gent ha d'anar a les urnes, percentatge de participació i quin percentatge eh, vostès considerarien que els legitima, juntament amb el govern de Junts pel Sí, per dir ara sí una declaració uh, unilateral d'independència. Per guanyar un, un referèndum o una votació és allò de la meitat més un. Eh? Això sí que és homologable arreu. I en el sentit o al nivell de percentatges de participació justament es recomana no establir mínims eh, de percentatges de participació perquè i això no ho diem nosaltres, eh? és a dir, això eh, convencions internacionals com, com la de Venècia ho recomanen en el sentit de que si es fixen percentatges mínims de participació, això sí que activa eh, el boicot al referèndum cridant a l'abstenció o a la no participació. I aquí el que es vol és que hi participi com més gent millor. És que nosaltres farem campanya pel sí, és evident, però nosaltres desitgem que hi hagi campanya pel no, doncs que desplegui tots aquells arguments que cregui que justifiquen la no conveniència de sortir de l'estat espanyol. I en aquest sentit com més participació millor, però no fixarem una participació mínima, no perquè ho digui la CUP, sinó perquè així ho estableixen també els estàndards internacionals en pro de la participació, eh? justament no en pro de beneficiar un o altre resultat. Anna Gabriel, reconeixement internacional, com han de treballar Junts pel Sí i la CUP perquè de portes en fora aquest reconeixement i sigui. aquesta matinada sentíem a Juan Carlos, a, eh, el president Santos de Colòmbia, Juan Manuel Santos, eh, reconeixent la feina que han fet les institucions catalanes en el procés de pau. No? I pensava, a veure si és a Colòmbia el primer país que un cop eh, Catalunya faci el salt, Uh, uh, doncs ho reconegui no? Uh, com s'ha de validar internacionalment hi ha d'haver una comissió institucional hi ha d'haver algun entramat uh, que faci possible el reconeixement d'aquests resultats nosaltres una de les propostes que també presentarem en el debat de política general i sense voler entrar en el detall eh, perquè ens hem compromès a fer públiques totes les propostes la setmana vinent i quan les tinguem tancades i detallades però va justament en aquesta direcció eh, uh, habilitar eh, uh, una comissió internacional no només eh, en clau observació electoral al el dia del referèndum, que també i que és el més conegut que tenim, no, els observadors internacionals que assisteixen a comissis electorals, sinó una comissió internacional que pogués a començar a treballar des de ja amb una perspectiva eh, legal, perquè l'estat tindrà tot el seu entramat, no, de alt funcionariat eh, atent i emetent a com pot impedir això des de la perspectiva jurídica, però també una comissió internacional que operi des de la perspectiva eh, diplomàtica. Ahí el senyor García Albió un intent de l'anèssim intent de ridiculització de la CUP feia el llistat de de dels països d'alguna manera que nosaltres, no, des de una política internacionalista, doncs diem que són allò els nostres socis preferents, sí. eh, en llenguatge homologable. Doncs potser serien els primers països també que ens reconeixerien i i aquí sigui Colòmbia fos eh Venezuela o o fos qualsevol altre país, doncs eh, qualsevol país, qualsevol institució democràtica que reconegués ja no només els resultats d'aquest referèndum sinó la mateixa celebració del referèndum com un exercici democràtic, doncs seria altament positiu. Escolti, perdoni, però això no anem enlloc, és a dir... Uh... Una situació actual tampoc. <laughs> a un país com a Catalunya, que està dins de la Unió Europea, que vostè ahir en el, en el, en el seu discurs va deixar eh, baixar d'un burro, però al marge de tot, eh, i ja sabem que la CUP no vol formar part de la Unió Europea, etc etc. però d'això també entenc que no en faran tema, perquè és evident que la majoria de Catalunya sí que en vol formar part, perquè la majoria de partits polítics catalans, excepció feta de la CUP, pensen en formar part de la Unió Europea. Sí, però molt sovint el que diuen els partits polítics no és el que es reflectiria després si, si parléssim amb el conjunt de la ciutadania. Eh? Bueno, aquest referèndum i el faran després, suposo, no? Hi ha un 70% de gent que està d'acord en que gravem més a qui té les rendes més altes i més patrimoni. I els partits polítics no tenen justament en la seva majoria aquest discurs. Vull dir que faríem bé, també, de demanar a la ciutadania si creu que és oportú seguir formant part de la Unió Europea. I si també despleguéssim una campanya argumental amb els motius que nosaltres i d'altres... Però això no ho amb el referèndum No, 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 no de la però vull dir que no donem per fet que la majoria de la població ja li sembla bé pertanyer a la Unió Europea. No, escolti'm, això és el que don aquest és un altre debat. No, no ens situem allà perquè... perquè ja vindrà, ja vindrà. ja, ja s'ho faran. Però, uh, un cop uh, superat el referèndum, uh, Catalunya forma part de la Unió Europea. Estem parlant i ens estem adreçant ara milers i milers de ciutadans que tenen un passaport europeu. Aleshores, uh, que ens reconegui Venezuela, uh, vostès els hi semblarà meravellós, però la gent que ens està sentint està pensant, sí, sí, molt bé, Anna Gabriel, però si uh, no surt Angela Merkel i... i... I Angela ja Merkel, reconeix? Que, que ha vetllat tant pels nostres, pels nostres interessos bueno, i sí, per si les nostres si necessitats. Ho <laughs> si ho prefereix Víctor Orban, miri vostè, ara no, ens no ens posarem a discutir sobre aquest tema, però uh, qui, com faran que la Unió Europea participi d'alguna manera de la construcció d'aquestes garanties del referèndum. Nosaltres ahir també dèiem que hi ha com un principi establert en el dret internacional, que és aquest principi de no ingerència en els assumptes eventualment domèstics dels estats. No? I, i, i alertàvem sobre aquesta qüestió perquè ens sembla, i fèiem la lectura des de la perspectiva feminista, no, no hi pot haver assumptes domèstics i, per tant, que el món no atengui aquesta passant en aquest àmbit domèstic, quan en aquest àmbit, pretesament domèstic o privat es poden estar vulnerant drets fonamentals o drets democràtics bàsics. No? Um, I estem, jo crec en, en aquesta situació, és a dir la Unió Europea que també parteix d'aquest principi de no ingerència presumptament en aquests assumptes uh, domèstics, en algun moment s'haurà de posicionar i jo crec que tindrà un repte majúscul és dir, depèn de què vulgui fer l'Estat per impedir aquest referèndum o depèn de què vulgui fer l'Estat per condicionar la campanya no? a, del sí o no en aquest referèndum la Unió Europea haurà de tenir clar si es posiciona del costat de l'Estat espanyol i per tant eh, d'un Estat que nega un exercici bàsic com posar les urnes en, en un país o eh, inicia doncs, a, un, unes converses amb l'Estat espanyol per veure de quina manera es pot resoldre aquesta situació. Sí que fien fet... en que en Brussel·les o en els estats perquè són dos, nosaltres dos, conf... dos nivells diferents. d'entrada eh? confiem en la gent d'aquest país que és l'únic que tenim sí. de moment i si la gent d'aquest país participa de forma eh, majoritària si la gent d'aquest país fa una campanya insisteixo a, a, a favor o, o en contra eh, de, de la independència. Si hi ha la demostració de que això és una determinació d'una majoria d'aquest país, que hi ha tot un entramat institucional, un govern, uns ajuntaments que respectaran el resultats i es voldran fer efectius, creiem que estem sentant les bases perquè no hi hagi una altra sortida que no sigui el reconeixement d'aquests resultats. Entrarem en un conflicte polític, democràtic, diplomàtic de primer nivell, que ja és el que d'alguna manera volem. Volem que el conflicte que nosaltres tenim amb l'estat espanyol ocupi l'arena internacional. Escolti, ahir vostè va dir, entre altres coses, va parlar bastant de pressupostos, ara vostè dirà, no, no, jo no vull parlar de pressupostos, ara, escolti, vostè em va parlar ahir de pressupostos, i en diverses ocasions, i va dir que havien de ser uns pressupostos de ruptura, uns pressupostos que ens garantissin que arribaríem on havíem d'arribar. Mm -hmm. Va dir que havien de tenir mm, la base, aquests pressupostos, per eixamplar la justícia mm -hmm. social, etc etc. Um, què vol dir uns pressupostos de ruptura? Posi'm un exemple de què són els pressupostos de ruptura. Han de tenir una partida dedicada al referèndum? Han de tenir una partida a que digui eso, què? És obvi, hi ha d'haver una partida dedicada al referèndum, però perquè hi ha de ser... Això és perquè... és evident que hi serà. Exacte. Hi ha d'haver partides també vinculades a la primera fase del procés constituent. Vam aprovar també eh, el, en el ple del Parlament doncs, les conclusions de la comissió d'estudi que plantejaven o no? iniciaven una calendarització d'aquesta primera fase del procés constituent i, per tant, eh, doncs, això hi ha de ser segur. Eh? Després eh, veurem si plantegem doncs, que també incorporem impostos, per exemple, eh, suspesos pel Tribunal Constitucional, etc. En tot cas, nosaltres el que sí que demanem i si -sí que establim com a indispensable però no en clau partidista, en clau de sentit comú, és que hi hagi partida pel referèndum i partida per la primera fase del procés constituent. Ahir va dir pressupostos que posin dics de contenció a les polítiques de primament dels serveis públics i de la privatització. Uh -huh. Llavors va parlar de sanitat pública. Uh -huh. En la línia d'això, la feina que està fent el Departament de Salut, per posar-li un exemple, de Toni Comín, de treure a la clínica del Vallès i l'Hospital General del Sistema de Salut, això ja seria un pas més enllà del que es va fer amb els pressupostos que ara vostès van tombar, és a dir, tot el que s'està fent d'acció política des del govern, els hi sembla que van a direcció per poder negociar uns pressupostos? Clar, nosaltres sempre hem dit també que els, els pressupostos no són l'única cosa que guia les polítiques públiques, és a dir, hi ha polítiques que es veuen reflectides en les partides concretes pressupostàries i després hi ha formes d'implementar aquestes partides no? i per tant sí que és veritat que des de la Conselleria eh, de, de Salut s'estan fent passos en la línia de reversió d'un de, de excés de, de privatització que s'havia estat desplegant en els últims anys, això és positiu que els pressupostos hauran de preveure altres partides concretes o altres implementacions concretes de polítiques en la línia de reversió de retallades i de privatitzacions, això esperem i ho dèiem ahir Tampoc perquè sigui l'exigència de la CUP, sinó perquè creiem que la situació que tenim al davant ho requereix, perquè creiem que hi ha una amplíssima majoria de gent que creu que hem d'invertir més en l'escola pública i que hem de tornar a dotar de cobertura a la sanitat pública. I per tant, insistim, eh? demanarem doncs, que s'atengui d'alguna manera el que és també una demanda majoritària d'aquest país. Però es tramitaran aquests pressupostos? Ahir el, el, el president Puigdemont deia... Uh, si no hi ha pressupostos, eleccions. Ho va dir sí. més clar l'aigua del riu. És no. a dir, el, pre el president sí. Puigdemont, si una cosa va fer, ahir, uh, abans d'ahir... És dir molt clarament eh, quines eren les cartes, eh? Sí, sí, sí. Dir, que poca cosa més podia Però afegir. Ell també va dir que com a mínim es permetés el debat, no? I per tant es, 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 no, no, se es superés l'esmena a, a la totalitat. Nosaltres sempre expliquem que un cop se supera no? el debat a la totalitat, doncs la carcassa dels pressupostos queda fixada, no es pot alterar eh, la política d'ingressos i despeses en el seu global, només es poden fer petits canvis en el si sí de, de cas, una de les conselleries. I hi ha aspectes que s'hauran de fixar abans. És a dir, aquesta carcassa convé que la treballem conjuntament Però que no amb no Junts ho pel fent. Fi. Hem començat a fer-ho. Hem començat a fer-ho i ahir també en el discurs nosaltres dèiem que nosaltres no, no tenim un apriorisme en els pressupostos en la línia de dir no els aprovarem. El que sí que diem és volem treballar-los, volem evidentment veure'ls, farem bé de no entrar-los a tràmit fins que no haguem no, tancat conjuntament doncs, aquesta eh, carcassa. Quan serà això? Doncs uh, segurament ens n'anirem a mitjans de novembre. Fins a mitjans de novembre no podrem... No, no, no hi ha una data fixada, eh? però és d'alguna manera amb el calendari que estem treballant nosaltres... Per tant, debat de política, el full de ruta seria debat de política general, fixar els canvis en el full de ruta? En el debat de política general entenem que sobretot sobretot hi ha d'haver una part doncs, dedicada a, el referèndum no? en el sí. sentit d'acordar una mica eh, doncs, aquells aspectes eh, importants que des de ja, eh, no nosaltres, sinó el conjunt de la població ha de saber que eh, el Parlament, la majoria parlamentària i el govern, doncs, eh, comencen a implementar. Hi haurà altres aspectes vinculats, imaginem, amb el procés constituent i, i suposo que hi haurà també doncs, algunes propostes de resolució que aniran ja en la línia de mercat tendència en relació als pressupostos. Per tant, a aquestes resolucions del debat de política general, la carcassa de Junts pel Sí i la CUP pels pressupostos estarà consensuada i es votarà conjuntament? a veure, esperem que sí. Nosaltres encara no ens hem reunit amb Junts per Sí per eh, treballar concretament les propostes de resolució. Ho farem abans del debat de política general i aniríem en una boníssima direcció si haguéssim acordat doncs, aspectes eh, clau, aspectes eh, que, que, fonamentaran el desplegament concret que s'anirà succeint. Dels pressupostos. També. Ahir va fer servir l'expressió reivindicant que hi hagi un intercanvi honest de papers de eh, pares, de parers, de parers de, em sembla. Potser papers. ho vaig dir malament. Va, jo, de pares, de pares, D'opinions, de, de, ah, de... Anava a dir, de jo us ho intercanvi no. deshonest de papers? perquè... De pares, això... de pares. Ah, val, de pares, Molt, sí. bé, molt bé. Que no ens hàgim confós i que, i que quedi clar. Uh, I, per tant, uh, aquest seria el full de ruta a mitjans de novembre. Pressupostos. I a partir d'aquí, tota la carcassa, diguem, de les lleis que han de permetre la desconnexió. Quin missatge li envia a Gabriel a Catalunya Sí Que Es Pot, a Lluís Ravell, que ahir van dir estem contents perquè s'ha obert la porta de poder pactar aquest referèndum? Vostès diuen, aneu fent vosaltres amb això del pacte, perquè això no va enlloc. Però quin és el... Quina és la proposta real que la CUP li fa a Catalunya Sí que es pot perquè estiguin votant a favor de fer aquest referèndum quan arribi l'hora? Que quan ells vegin, constatin, s'adonin o certifiquin de forma definitiva que serà més aviat que tard, aquest referèndum pactat no arribarà perquè l'estat espanyol no té voluntat de pactar res. Doncs que siguin prou valents, prou coherents i que segueixin defensant doncs, aquest esperit eh, democràtic que defensen amb la via del pacte i vinguin amb aquelles persones que treballarem igualment per la celebració d'aquest referèndum eh, davant la negativa que sigui pactat per part de l'estat espanyol. I això ho han començat a parlar? Això nosaltres, amb, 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 no amb ells, amb, amb tot l'espai... Eh, polític dels comuns, que també han defensat aquest discurs quan han concorregut a les eleccions estatals, eh, sempre els hi hem dit... sí, sí, una cosa nosaltres... que vostès diuen i una cosa és el que ells diuen. Clar, però, però és evident que hi haurà un moment en què es constatarà de forma definitiva que aquest últim emplaçament que hem fet, perquè de declaracions de eh, representants, portaveus dels partits majoritaris de l'estat espanyol dient que no hi haurà referèndum, ja n'hi ha hagut. És que ahir el senyor García Albiol ho deia perfectament, m'estalvio comentar les declaracions del ministre espanyol però és que és obvi que la resposta serà no. Però què mm. creu que són capaços de fer? És a dir, l'estat espanyol García o Catalunya Mar... sí que es pot? Mm. García Margallo ahir eh, fa unes declaracions molt dures. Molt greus. Uh, Xavier García Albiol diu, com si ens renyés els nens petits, ens amenaçava. Això no ho fareu. Mm -hmm. I Inés Arrimadas parla de controls democràtics per impedir-ho. Evidentment es refereix a, tota la, a tot l'entremat jurídic. Que els representants del, del PP diguin que, no, que és el desafiament més greu des de l'any 34 i que, per exemple, doncs no, no plantegin que el desafiament greu que hi ha hagut en aquest país eh, en clau de negació de drets democràtics i de llibertats bàsiques, no o sigui el franquisme, ens situa perfectament amb quina és, quin és l'imaginari del Partit Popular. No, no creuen que sigui un embat greu 40 anys de franquisme a l'estat espanyol no creuen que sigui greu, que s'afusellés a la gent, que hi hagi, doncs, que siguem el segon estat del món amb desapareguts encara per exhumar, això no és on en a la democràcia pels representants del Partit Popular. I ens amenaçen, perquè allà el que feia el senyor García Albiol és, és amenaçar-nos, però amb això ja, ja hi contem no? Som perfectament conscients del que són aquí, amb, amb qui tenim el, el repte de construir aquesta trinxera de la democràcia que dèiem, justament, en formacions o en o, o espais polítics com els que representa Catalunya sí que es pot, que, que estan clarament lluny d'aquests posicionaments del Partit Popular i que, i que això s'haurà de concretar doncs, en el moment en què arribi aquesta negativa formal de l'estat espanyol i haurem d'articular doncs, tota una fortalesa democràtica per fer-hi front. Finalment, la cadena de confiança s'ha reconduït ahir eh, i avui és portada Anna Gabriel donant-li la mà a Carles Puigdemont amb un somriure. Vostè va dir això de la confiança és d'anada i tornada i es construeix. Hi uh -huh. uh -huh. eh, va haver alguns retrets en aquest... Eh, en aquesta moció en qüestió de confiança, s'ha acabat el fer-se retrets? A partir d'ara no sentirem papereres de la història d'anada i tornada? Veure, nosaltres, i, i, i no només nosaltres, i el discurs que va fer el senyor Puigdemont deixava entreveure que, evidentment, tenim moltes diferències en, en, en molts aspectes. Eh? I que això seguirà és sent així. Perquè la societat així. que l'està sentint Exactament. no vota majoritàriament la CUP, per entendre ns. I els que ens voten a nosaltres també ens voten per uns motius eh, molt clars. No? Aquí el que veníem a fer és a eh, construir confiances, que és el mateix que dia construir fets. Eh? I la cadena de confiances per nosaltres ha de ser una cadena de fets. I aquests fets, aquestes polítiques, aquests acords, aquests passos que anem fent, s'han d'encaminar cap a l'exercici del dret a l'autodeterminació. I en aquesta direcció és en la que ens hem d'entendre, perquè en d'altres no ens entendrem. Nosaltres farem tot el que estigui a les nostres mans i més, perquè aquesta cadena de fets per encaminar-nos a l'exercici del dret a l'autodeterminació, i per efectivament guanyar aquest referèndum, que és el que nosaltres volem, però nosaltres som independentistes, en aquesta direcció farem tot el que estigui a les nostres mans i més. Ja ho ha dit, però ja sap que els periodistes són molt pesats i ens agrada que estiguin les coses exactament per després poder-les encapsular. Uh, està uh, més optimista pel que fa als pressupostos anteriors de cara a superar aquest primer tràmit? Estem optimistes <coughs> perquè es posa a sobre de la taula un referèndum que això, i ho deia al principi... I això condiciona és una... els pressupostos i clar, si nosaltres d'alguna manera <coughs> tenim al davant uns pressupostos que posen les bases uh, per fer efectiu aquest referèndum i que per tant ens encaminen cap a aquesta solució democràtica al conflicte amb l'estat espanyol, estem amb molt millor predisposició que no pas ho estàvem en els passats pressupostos en els que no acabàvem de veure que aquest full de ruta ens encaminés a massa lloc uns pressupostos que a més a més no desbordaven en absolut el marc autonòmic i uns pressupostos que a més a més tampoc feien massa esforç al nostre entendre doncs, per posar sobre la taula totes les polítiques socials que fan falta i per tant en aquest sentit estem millor que no estàvem. Anna Gabriel, que vagi molt bé, eh, ens haiem trobant perquè és evident que que això serà ja. Això llar. continua. Que vagi...